nosaltres referents, tant per les formes d'organització popular i de participació ciutadana, com també pel contingut que finalment van donar com a processos constituents, establint tant a Bolívia com a Equador estats amb alts nivells de protecció social, alts nivells de participació i una concepció plurinacional i pluralista de l'Estat. Reconec no la importància, la necessitat absolutament vital de construir aquests espais de trobada, de discussió i de construcció de les alternatives que volem posar en marxa, perquè realment, si volem canviar-ho tot, ho haurem de discutir tot. Quin serà l'exercici de la sobirania nacional en un context internacional en el qual els estats cedeixen cada cop més part de la seva sobirania a instàncies internacionals com són el Fons Monetari Internacional, el Banc Mundial, la mateixa Unió Europea. Esta es una generación privilegiada que, si es capaz de entender que se pueden cambiar esas reglas del juego en un proceso constituyente, estará a la altura de la demanda histórica. Quan vam començar nosaltres, juntament amb la CUP i altres organitzacions, hi havia molt poca gent que sabia què era això del procés constituent. Era un palabrejo obscur, no? Jo crec que amb una Constitució és bastant complicat això de posar criteris molt específics. El que s'ha de posar són criteris molt generals però d'aquells taxatius. Jo crec que l'única opció lògica i coherent és una moneda pròpia, independent i sobirana. Ara que hi ha persones que han estat companys o companyes de lluites, que estan a l'administració pública, no? Si serem capaces, que ho hem de ser, òbviament, de mantenir aquesta precisió, no? A la lupa de com mirem la gestió d'aquestes administracions. No? Quan ens plantegem aquest tipus de procés preconstituent i de foro social participatiu, etc., possiblement en una altra zona o un altre país seria més complicat de plantejar. Jo penso que aquí tenim un element que és important i és que partim d'una societat civil profundament organitzada. Desde H. Bildu siempre pensamos que lo que ha faltado es valentía, ¿no? Para sacar los ingresos impositivos de aquellos que realmente tienen, ¿no? De las grandes capitales. Màxima autoritat monetària és el Banc Central Europeu i és qui decideix i dona crèdit als bancs d'un país o no, segons, com us deia, tots aquests tractats que s'han dissenyat per limitar les capacitats democràtiques dels estats. No? Molts drets socials finalment es garanteixen per mobilització. O sigui, al final, l'últim que hi ha és lluita. Quan no es garanteix el dret a l'habitatge, que perquè jo he llegit que tampoc sé molt, és un dret que realment està reconegut en molts àmbits a nivell constitucional, en diferents lleis, igualment no es garanteix. Per què? Perquè en última instància jo crec que no hem de pensar una vida en la que no estiguem sempre pensant com vivim, com ho podem fer millor i sempre estiguem lluitant. Tota lluita es guanya no només si guanyem concretament en l'espai físic, jurídic, etc., sinó també si guanyem la narrativa, si guanyem la memètica, diguéssim. Es importante diferenciar la función social de la obra social. La obra social son las mollas, o sea, las migajas. O sea, es decir, tú cumples una función social y si hay beneficios, pues bueno, lo puedes invertir. És veritat que el mercat i la híbris del capitalisme roba més, mata millor, mentir més alt, es carrega les formes comunitàries de relació social. Però l'Estat també. Segons quina forma i quin estat fem, també entra en un absolutisme que es carrega qualsevol forma autònoma socialment. I una de les proves de foc d'aquest nou municipalisme que s'ha dit és si s'haurà de respectar les institucions del comú, que no són ni del mercat ni de l'Estat. In this Europe, the lesson says, it's not simply that
socialism is not possible, social democracy is also not possible. Not possible. El procés constituent serveix per rediscutir totes les regles del joc. I jo crec que amb una mirada feminista i de classe el que hem de voler no és només rediscutir totes les regles del joc, sinó dibuixar un nou taulell de joc, perquè jo crec que és el mínim que ens mereixem. Les bales del 40 que assassinaren a Lluís Companys són avui el deute, la Unió Europea, la Troika, els seus bancs, les seves retallades i les seves privatitzacions. I nosaltres hem vingut aquí, a si cal, també plantar-los cara, ni que sigui descalços i descamisats. Moltes gràcies a tota la gent que ha fet possible la trobada d'unitat popular. Si jo no en tinc per mi, si tu no en tens mai prou, va com va. I ets tu qui reps de mi, jo de tu cobre un sou, va com va. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va, pensar que sols diré fins que més no podré, va com vull, com volent. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va,